També donem el nostre suport a totes les persones que el govern està posant, portant a judicis per temes polítics o privant la llibertat d'expressió i que amenacen en tancar la presó els nostres polítics, els CDRs, els rapers, els joves del Sassua i artistes, entre altres. Tant els CDRs com qualsevol persona amb dos dits de front, rebutgem la sentència a la manada, que condemna a 5 joves sevillans, un d'ells militar i un altre guàrdia civil, a 9 anys de presó per abús sexual, però els absolen d'agressió. No és abús, és violació! No és abús, és violació! No!